Titus Carpa, patrocina la teva. Hola, hola, sóc la Clara i avui no està l'Adri, però perquè està gravant. No sé per què no ho sabem, però bueno, jo volia aprofitar per saludar a la meva família, al meu pare, a la meva mare, a la meva gossa, que es diu Vina, a les meves dos gates, al meu conill, que es diu Boris, i a la meva tieta, els meus cosins, i bueno, a molta gent que m'estarà veient, o no, no ho sé. I bueno, i què? Bueno, encara no ho sé per què ha passat això. Però jo sí que sóc l'Adrià i no sóc la Clara i estic molt contenta de no ser la Clara en un dia com avui. Per què? Perquè avui estem al mercat del Maignon al centre de Badalona, vale? Avui estem en un lloc especial i... I ara veurem a veure què passa. Benvinguts a la teva. Dia molt difícil, la gent està treballant i quan la gent treballa no està en condicions de demanar cançons. Espero que sí. Hola. Hola. No sé la cançó, l'he de pensar encara. Que ja sap de què va el programa perquè ho veus molt, veritat, per la tele. Sí, moltíssim. Ah, com et dius? Jo, Anna. Quants anys tens, Anna? Ui. 20. Com que treballes aquí al mercat tan jove? Pues perquè és la parada del meu pare. Si t'haguessis a demanar una cançó així que, i sense jo donar-me moltes fòsties amb les coses, quina cançó et demanaries? Quina cançó demanaria? No sé, Juan, dime una canció. Es que yo moderna, ¿eh? Se poca. ¿Y le gusta a usted la música actual o qué? No. Avui s'acaba el programa aquí. Eso de cha, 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 cha. Me gusta agarradito, ¿eh? Arrambadito un poquito. El arrambadito es el reggaetón. El reggaetón no se va, ¿eh? No. La meva mà pesa... Ja sé una cançó. Ai, que bé! No me la sé, eh? Pues la nova cançó d'Andy Lucas. Andy Lucas, t'agrada molt Andy Lucas? No molt, però és una cançó. Paola, demana cançons que no li agraden ni una mica. No t'agrada Andy Lucas, però la demanaràs, no? Sí, la demanaré. T'agraden més, abans o ara? Abans, abans. Abans, quan eren famosos, no? Sí, i més guapos i més joves. Pues la dedico al meu nòvio. El nòvio. Potser és una cançó que tracta el tema del desamor, però se la vol dedicar al seu nòvio. És igual. Doncs amb la meva mà, que avui pesa un quilo, us deixem amb Andy i Lucas amb la nova cançó que a ella no li agrada, però l'ha demanada. A la teva. Ens hem trobat amb un senyor aquí pel mercat, que l'hem vist jove, perquè has reduït la mitjana d'edat realment del mercat. Ah, sí? Bueno, no som tan jove, eh? Quants anys tens? 43. Com et dius? Jo em diu Nino. Bravo. Soc italià. No, bravo no soc tant, me'n ve dòcil. Ets d'Itàlia, dius? Sí, italià, de Sicília. I què et va fer arribar aquí a Badalona? L'amor. Esa cosa, no? És interessant, no, la història? Sí, una dona aquí, al 92, vaig venir aquí. Perdona que no parlo molt bé el català, perquè em costa una mica. Parles molt bé, eh? Sí, sí, no, la veritat. Segur que ho has après sol, no? Sí, al carrer. Que són els millors emprenent les coses. És un programa de demanar cançons, aquest, es diu la teva. Llavors, vols demanar alguna cançó així que t'agradi, que hagis escoltat últimament, alguna cosa? Sí, sí, sí. Mira, ara estava recordant, hi ha un videoclip de Leona Lewis, que es diu Betting Time, si no me'l recordo. La vaig descobrir treballant de vigilant de seguretat a un centre comercial de nit. Vaig escoltar i dic, ah, m'agrada. Vaig baixar la cançó, però ja no sé d'on està. L'he perdut. Això, el que segur que està és ara a la tele. Ara la posarem nosaltres, això és segur. A més, que si no em pots veure el dia que sortim per la tele, perquè bueno, és normal, perquè pots estar treballant alguna cosa, sí. Ens pots seguir a la teva TV, que som la teva TV, a Facebook i a Twitter. Així que... La teva TV. Va, molt bé. Aquí, se la vols dedicar a alguna persona o què? Pues... ara mateix no caigo bé, però sí. A la meva amiga Matilde.
A la Matilde, doncs per la Matilde, a una cançó que la va descobrir treballant en senyor... Nino. En senyor Nino. Ja, tinc una memòria, sóc un poco Dori. Nino, Ninot. A la teva, tu, Leona Lewis. Bu! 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 Ai, quin susto! Marxem, marxem! I el que espatllarem la màquina. Bu! Tenim dues zones indecises al programa de la teva, perquè realment... Hola! Hola! Aquí, les veieu per aquí, pel mirallet, que realment estan, que no saben si demanar cançó o no. Jo faré tot el possible perquè sigui així, així que... Hi ha una que directament no em fa cas, i com que no podíem entrar perquè era molt difícil i ens hem fotut la clau, saps? Heu hagut de sortir. Clar, sí, ja sé el que té. Què passa, que no vols que entri o què? No, el que passa és que això és molt estret, perquè estem tots... Tres són multitud. Com us dieu vosaltres? Jo em dic Georgina. Rosa. Quants anys teniu? Passarà un carro per davant, no us amoïneu. Tenim 40 tantos. Això és un programa de demanar cançons. Llavors, que es diu la teva, jo, veritat que el veieu? Que n'hi ha molta gent que el veu. Sí, sí, sí. Segur que també ens segueu al Facebook i al Twitter. Sí. Més al Facebook, sí, veritat. Sí, sí. Ja ens vam treure el Fotolog perquè vam veure que no acabava de rutllar. Bueno. Demanar cançons. N'hi ha alguna cançó que us agradi? O què? Aquesta paradeta de què va una miqueta? Aquesta, què tracta? Quina història ens explica? Ui, de història res. De bacallà, de conserves... Directament la teva companya ja no vol saber res. T'has quedat tu sola com representant de la parada... Pairo. Sí, bueno, venga, que torno. La d'Alejandro Sanz. Sí, però em va en dedicatòria. La podem dedicar? Home, sí. Sí. Aquí. Doncs no és avui, però se n'enterarà. És per en Toni. El Toni Munt, que li diem nosaltres. Nosaltres li diem Toni Munt. Però n'hi haurà alguna raó per la qual se la dediqueu a ell, no? Què? Ah, sí, sí. Ell, si veu això, ja ho sabrà. Doncs amb aquesta cosa que no sé qui és i no sé, no entenc res jo ara mateix, no passa res, no? Aquesta dedicatòria implícita, que és el primer cop que ens la fan, a la teva amb Alejandro Sanz, no? Ah, doncs vinga, cap endins. Avui a Conversacions del Banc Badalona tenim el senyor... Josep Hernández. Josep Hernández, que té una pensió de 2.000 euros al mes, oi que sí? Vitalícia, sí. Vitalícia. Quants anys tens, Josep? Una pregunta més indiscreta. 20 anys. En Josep té 20 anys, oi que sí? Sí, posem-li 45, va. Molt bé. Això és un programa de demanar cançons, però estem en un moment molt seriós perquè hem aconseguit una taula i ens hem posat molt seriosos i molt introspectius. Si vols demanar un paio de cafès o que sembli com una tertúlia de... autèntica de la tele. Sí, perquè si te'n dones aquest minut que portem parlant, no hem parlat de res. Entesos, no? No. La veritat és que ens estem mirant i diem coses... Tens molta raó en això que dius. És que et miro i m'hipnotitzes, llavors em transmeteixes bones vibracions. Sí, avui m'ha afeitat, saps? Però jo també, avui m'he fet el tupé com tu i estic bastant orgullós del meu cabell. Ara podem començar a fer el programa com a tal. Estem en una xarcuteria, no? Més o menys. No, és una carnisseria. Ahir venem hamburgueses, carns, ja podíem fer una miqueta de propaganda, però bueno, no la farem perquè... No farem propaganda de... De la carnisseria Esther i Josep del carrer, del mercat de Maignon, no? Entesos, no facis ningun tipus de propaganda. Millors hamburgueses, millor carn, millor producte, tio simpàtic, guapo, bueno, ja es pot veure. Sí. Jo passo molt per aquí, també, sí. Pollo al nivell encara. A tu t'agrada la música o què? Bueno, m'agrada tot el tipus de música, des d'Elvis Presley fins a Papito, passant per Revolver, La Guàrdia, Frontera, tot música dels 80 m'agrada. I Maria Isabel. Sí, home, sí, Los Pajaritos és lo que hay. No sé si eren Los Pajaritos, no, aquesta era... No, és la Tanto Muerta que Sencilla. Entès, és pitjor encara m'has posat. I quina et vols demanar de tot aquest gresol de cançons que tu escoltes? Pues mira, a la meva filla li encanta molt la cançó de Com un lobo. I, pues mira, m'agradaria que la poséssiu, si la poseu, Com un lobo voy detrás de ti. Bueno, escolta, tinc que deixar, eh? Molt simpàtic, les dues noies són molt guapes, però tinc que vendre, si no, ja se m'ha emprenyat una clienta. Josep, moltes gràcies. I us deixem en Miguel Bosé amb en Josep. A la teva. I jo em quedo amb la càmera.
Estic esperant que una dona passi pel meu costat per parar-la i demanar una cançó, perquè ja he quedat amb ella. Aquesta no és la senyora, perquè això és un senyor. Sí, aquesta és la senyora, de fet. Home! Bon dia! Hola, tal? Bon dia, com estem? Com estem? Esteu aquí al mercat comprant o què? Bueno, comprant no molt. Comprant potser està vostè. Nosaltres estem gravant un programa. Què ha comprat vostè avui? Jo, doncs mira, una miqueta de conill per fer arròs, nah. I després uns cigronets per fer amb una botifarreta i coses d'aquestes. Per menjar així, importante, no? Sí, no, clar, s'ha de posar un forn perquè si no, no pot ser, noi. Clar que sí. Que s'assembla una miqueta a Rafaela Carrà amb aquests cabells o què? Em parla amore, comincia tu. Ah, no sé, no sé. A mi ara, quan era joveneta, em deien que jo era com l'Elizabeth Baylor. I estic rossa. És important perquè porto molta estona parlant amb vostè i no sé com es diu. Maria Àngels. I això és de demanar cançons. És un programa que es diu La Teva. Mira, sí, em dóna la de Rosario, que m'agrada gaire. Ai, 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 mi gato, ai, mi gato. Bueno, m'heu alegrat el dematí, Li dedico a tothom que em vegi. Molt bé. I a tots els que em coneixin. I a vosaltres, sou molt macos. Doncs moltes gràcies, Maria Àngels. Adéu. Se'n va, ja s'ha anat. Avui ha sigut un dia molt especial a La Teva, com tots, però avui especialment perquè puc fer l'acomiadament a un lloc on realment m'agrada molt. Jo, un dels meus grans ídols al món mundial és Fernando Alonso, tot i que avui dia no tampoc, però així. I és un gran plaer, en un programa com el d'avui, al Mercat de Maignol, una mica diferent, una miqueta de colors i tot això, bueno, acomiadar el programa aquí, aquest cotxe estrany, estrany, que jo mai he conduït i que suposo mai conduiré. Així que, bueno, és molt important que ens seguiu a les nostres xarxes socials, que són La Teva TV a Facebook i La Teva TV a Twitter. Ho dic així per veure si augmenteu el número, perquè fa falta. Així que, bueno, el dimecres que ve ens veurem, com totes les setmanes, de 8 a 8.30, a la televisió de Badalona, abans els informatius, després el Pensió Completa. No sé què hi ha abans ni després, o sigui que ja està bé. Vale? Ala. Estem en una xarcuteria, no?, més o menys. No, és una carnisseria.